Encetem la tarda de dissabte de la Fira de Nadal al costat de la vora del foc per refugiar-nos del fred i ho fem, a més, de la manera més dolça possible, amb la xocolatada. Després ens animem a fer la cercavila amb el grup Xip-Xap i a cagar el tió. Una bona estona abans que es comencés a repartir la xocolata, els més llaminers ja eren fent cua a la plaça per no quedar-se sense el seu got. Enguany la cua superava les edicions anteriors. El riu de gent envoltava la plaça i arribava fins al museu i a tocar l'Ajuntament de Cardedeu. Per evitar el fred, alguns s'acostaven al foc i d'altres s'abrigaven d'allò més. Però tots volien xocolata calenta per fer dolça la tarda i sentir aquella escalforeta. Després de l'espera va arribar finalment la xocolata tan esperada per tots. Els organitzadors es van posar a repartir els 125 litres de xocolata i no van aturar fins a entrades les 8 del vespre. Quan alguns ja tenien la xocolata a les mans, van acompanyar el grup de teatre de carrer Xip-Xap. Els 5 músics i la xanquera animadora van acompanyar la gent des de la plaça Sant Corneli amb la seva cercavila. Les cançons nadalenques més clàssiques com El nen de la mare passaven per la gralla, el trombó, l'acordeó i la percussió. Gràcies als 5 músics, però, també van poder sentir animades i originals cançons com YMCA. El camí va resultar una recollida de gent que s'encaminava cap a la plaça amb semclavé per fer cagar el tió. Però arribats allà, la cua ja demanava paciència. Aquesta vegada arribava fins gairebé la pastisseria Domingo Vila. En grups d'uns 6 nens, la canalla passava per l'escenari, seguia els jocs del grup Xip-Xap, cantava, picava i s'enduia un bon grapat de regals. Un trencaclosques, unes galetes, una pilota, un boli, una cosa de fer bombolles i uns quants caramels. Una cosa de fer formes, com de gos o de gat. Després hi havia una piloteta, que no sé de què, com de nenes. Després hi havia caramels i un bolígraf. Després de cantar unes 90 vegades la cançó i deixar el tio pobre de regals, tots els nens van quedar satisfets amb la seva bossa, planejant què demanaran pel proper tio familiar. A les 6 de la tarda, a la plaça de les novetats, els amants de la música han vingut a donar un toc més nadalenc a aquesta Fira de Cardedeu. Enguany, un any més, l'agrupació coral cardedeuenca i la coral Brianció de Sant Celoni, acompanyades del grup d'instruments populars Xofré No Barré, es van ajuntar plegades a la plaça amb cent clavé de Cardedeu, per oferir el seu repertori de nadales tradicionals dels mestres Oltra, Vila i Baucells, entre altres. Dins del repertori ofert van destacar les nadales catalanes, la pastora i l'Àngels i els pastors, juntament amb peces d'arreu, com ara Jesús és nat o la nit benaurada. La presència del nou cor infantil de l'agrupació coral cardedeuenca va donar una nota addicional al concert, que enguany va ser una aposta del seu director Emilio de la Linde i de Cesc Alexandri, del grup d'instruments populars Xofré No Barré. Les baixes temperatures del moment no van ser obstacle per garantir l'èxit de la convocatòria amb una presència del públic notable. Un any més, a la plaça de Sant Corneli, per la Fira de Nadal, reparteixen plats d'escudella per tothom que vulgui menjar. A la plaça de Sant Corneli, 4 olles d'escudella van alimentar a tothom qui volia degustar d'un bon plat i refugiar-se del fred. Com cada any, la bona botifarra ha estat l'encarregada d'elaborar els plats d'escudella de la fira. L'esdeveniment va començar més tard del que estava previst, però la recompensa va ser gratificant. Tothom podia agafar un plat d'escudella per persona, però al final els organitzadors d'aquest acte van veure que s'havien quedat curts i algunes persones no van poder optar a degustar aquest menjar. Quan l'escudella ja s'havia acabat i totes les panxes estaven plenes, la Fira de Nadal ja podia continuar. Veí de l'Escudella, ens desplacem del centre de la vila fins al centre cultural per gaudir del Tastautors. Maria Coma i Inspira són les dues propostes per la nit. Inspira va encetar la nit musical.
Amb dues guitarres va omplir la sala de bon caliu amb les seves cançons suaus i tranquil·les. Entre el repertori van poder sentir talls nets d'arrel o onades de nit. Inspira és la més recent incorporació a la família d'Amniotic Records. Dins d'aquesta, les col·laboracions mútues fan sorgir propostes com Buma, la barreja entre Maria Coma i Pau Ballbé. Ballbé va enllestir l'any passat el seu projecte com Estanislau Verdet a Cardedeu. Ara col·labora amb Coma fent de bateria i arrenca de nou com a Pau Ballbé amb nou disc. I els bossos d'un passat, papers que ara es fan. Maria Coma ha dedicat gairebé tota la seva vida a tocar el piano i estudiar música. Després de tots els reptes superats i d'assolir experiència en molts àmbits musicals, ens mostra la seva veu més dolça acompanyada del piano, un bateria i un baix. Només queden tres concerts per enllestir la gira del Linoleum, el seu primer disc en solitari. A més de dedicar-se de ple a la promoció i la gira d'aquest disc, Maria Coma crea bandes sonores, nous videoclips i treballa ja en el seu segon disc.